Ai, vale, ja estem. Sí, perquè ho poso ahir, eh? Webinaris, now streaming, ja està connectat. Ho has fet Molt bé. bé. Benvinguts i benvingudes. Me fique en silenci al programador i així jo t'escolte per així. Hola, bona vesprada. Per ara anem pujant d'espectadors. En tenim 11 connectats. Vinga, a poc se van animant. Són i 30 ara. Sí, ara és hora. S'esperem 5 minutets. Sí. De cortesia, mentre la gent se va... Veig que la gent ja s'anima a participar en els comentaris, o sigui que fantàstic. Bueno, estem en directe, però vaig a fer la pregunta. Estàs bé, no? Se me veu a mi soles o a tu també? Jo me veig a mi. Sí. Vale, ens està també, veuràs que parla Miguel Alapont, que és el nostre xic de màrqueting, el nostre responsable de màrqueting. Cada vegada apareix una de les dues. Crec que apareix la que parla. Ah, exacte, vale. Vale, o sigui que al principi apareixeré jo i després apareixerà Clara, que és la interessant. Perfecte, doncs aleshores està tot en ordre. Està bé. Jo us veig a les dues, però no la veig. Vale. Vale, pero en el principio... Vale, vaig a veure si puc ficar a les dues en vista, vista de la planta i vista de la galeria. Fantàstic. Crec que serà així. Ai. Vale. Anem pujant. Som 77 participants a hores d'ara. Esperem 2 minutets i comencem perquè anem una miqueta justets de temps. Doncs ja ho he canviat. Ara se'ns veu a les 2. I després sí que minimitzaré jo i te quedes tu, vale, Clara? Vale. Sí, que ja està solucionat. Miguel? No, no, no. Vale, vaig a respondre, no? No sé per què no puc. No puc respondre als comentaris. Miguel, si pots respondre tu. Perquè la xerrada serà en valencià. Però les recomanacions que vaig a fer, encara que les diga, diga els títols en valencià, quasi totes les poden trobar en valencià i en castellà. Vale, tots els àlbums que vas a presentar, fantàstic. Sí. O sigui, jo tinc la majoria dels títols en valencià, però estan en les dues llengües. Que, de fet, no ho hem parlat, però el que puc fer després és passar-vos per correu els títols, per si fantàstic. Algú... No? Ara vaig més ràpid i no els pilla i ja a la gent que s'ha apuntat li el passeu per correu. Fantàstic. Me pareix molt bona idea.
Com ja t'estan escoltant 90 persones, crec que és moment de començar. Vale, doncs comencem. Bueno, benvinguts i benvingudes. Jo sóc Ariadna Sánchez, sóc la coordinadora de l'Escoleta Municipal de Ninos de Meliana. Donar-vos la benvinguda als que esteu més prop i als que esteu més lluny, perquè sé que hi ha famílies connectades d'arreu de les 15 escoletes que tenim. També sé que hi ha un grupet de públic que és alumnat de la Universitat Florida, així que benvinguts i benvingudes també. Gràcies per la resposta i per l'èxit de participació que ens ha obligat a última hora a canviar la plataforma online i per això estem emetent des de YouTube en directe. Així que gràcies una altra vegada. I anem a començar. Bueno, vaig a presentar-vos a Clara, no?, que serà l'especialista d'esta vesprada. Ella farà el taller que m'ha anomenat Què, com i per què llegir a qui encara no llegeix, no?, i ens mostrarà un recull de primeres lectures il·lustrades, no?, i el per què són interessants totes aquestes lectures. Clara és doctora en Història de l'Art per la Universitat de València, amb una tesi doctoral sobre la il·lustració infantil valenciana, més concretament sobre l'il·lustrador valencià Miquel Calatayud. Col·labora habitualment en diverses publicacions, amb articles de crítica i de divulgació. De fet, setembre del 2016 va obtindre el 15è Premi Aurora Díaz Platja de Crítica i Estudi de la Literatura Infantil Catalana pel conjunt de crítiques literàries publicades a la revista Lletres Valencianes durant l'any anterior, durant l'any 2015. Així mateix, des de l'any 2014, gestiona el blog Llibreria Il·lustrada, en el qual intenta abordar tota aquesta temàtica d'àlbums il·lustrats, però des d'un punt de vista molt més personal. Ha treballat també com a editora a Sembra Llibres i col·labora de manera externa amb altres editorials. Alhora, forma part de la coordinació del Babacamo, que és el Festival i Fira del Llibre Il·lustrat de València. Pel que fa a textos literaris, al novembre del 2015 va guanyar el segon Premi d'Àlbum Il·lustrat Ciutat de Benicarló amb la seva obra Quan xiula l'avi, publicada per Onada i il·lustrada per César Barceló. Després va publicar Llibret de Falla, també amb Onada, i amb il·lustracions aquesta vegada de Cecília Plaza. I per últim, Cua de Sirena, que és la seva última obra, amb il·lustracions també de César Barceló i publicada per el CEP i la Nansa el 2019. Abans de donar-te pas ja de manera oficial i que comences tu, sí que vull concretar que això se va quedar gravat, aquesta gravació se va quedar gravat, però si en algun moment s'aneu a desconnectar i estarà penjat el meu company Miguel ja vos està responent. Estarà penjat al canal de YouTube almenys durant una setmana. Val? I com veieu, això, teniu la capseta de comentaris per anar fent comentaris. La xerrada serà en valencià, però com bé ha dit Clara al principi, totes les referències literàries que va fer també estan en llengua castellana. Val? Així és que res més. Jo ara sí que vaig a canviar la vista i li vaig a donar tot el protagonisme absolut a Clara Berenguer. Res més. Moltes gràcies i ens veiem. Durarà aproximadament una horeta, fins a les 4:30. I després sí que tindrem ahir 10-15 minutets per anar responent a les preguntes. ¿Vale? Vinga, endavant. Moltes gràcies. A veure que em prepare jo també. Moltes gràcies, Ariadna, per la presentació i moltes gràcies a les Escoletes Ninos per col·laborar amb mi en este taller. Bé, jo ja ha fet Ariadna la meva presentació, per tant ja no vaig a dir, crec que no fa falta dir res més i a més sempre em fa un poc de vergonya tot aquest tipus de presentacions perquè al final jo sempre dic que no sóc especialista de res, però sí que tinc una passió que és la il·lustració i els àlbums il·lustrats o els llibres il·lustrats i tinc molta sort perquè estic aconseguint fer de la meva passió la meva professió. Per això avui estic així, no? Oferim-vos este taller. Tampoc vull fer una introducció molt llarga perquè crec que avui el que ens interessa i el que compta és que vos ensenyi els llibres i que parlem dels llibres, però m'agrada començar aquest tipus de taller o aquest tipus de formació per a pares o per a famílies comentant un estudi d'un economista que li diuen James Heckman, que per simplificar-ho molt
va a fer un estudi des del punt de vista econòmic sobre la importància de llegir contes a les nits. Aleshores, com vos dic, vos ho estic contant com super simplificat perquè vull fer-ho ràpid, però vull que capteu la idea que us vull transmetre. L'estudi, al final, el que demostrava és que el fet de no llegir contes a les nits als xiquets i les xiquetes era una conseqüència directa de les desigualtats culturals. I les desigualtats culturals al final es tradueixen en desigualtats socials i desigualtats econòmiques. No? Aleshores, em sembla superinteressant aquest estudi perquè el que està marcant és la importància de cuidar o d'acaronar culturalment als xiquets i a les xiquetes. No? Fer-ho des de que són ben menudius i fer-ho des de l'escola, des de la biblioteca, però també des de casa. Sobretot des d'aquelles cases que, com les nostres, tenim la sort i els mitjans econòmics per a poder fer-ho, no? I jo avui estic, de fet, així per aquesta qüestió, no? Per reivindicar la importància dels llibres, per reivindicar la importància de la lectura, però sobretot per a fer amb vosaltres un passeig per tota la varietat de llibres que es publiquen per a xiquets i xiquetes, que és molta, existeixen molts llibres, hi ha molts tipus de llibres, però hem de saber quins són els llibres que podem fer servir depenent de l'edat i també per fer un passeig per les diferents formes de lectura, perquè no sempre llegim igual i no llegim igual per a tots els xiquets, d'acord? Al final, el meu objectiu és donar-vos com unes pautes o uns criteris a l'hora de seleccionar un llibre per als vostres fills, per als vostres nebots, per als vostres nets, per als xiquets i les xiquetes, però sobretot fer-ho allunyant-nos de la nostra perspectiva adulta o fent-ho pensant en el que els xiquets necessiten o en el que als xiquets els agradaria i no tant en el que ens agrada a nosaltres com a adults, que de vegades és el criteri que apliquem a l'hora de seleccionar una lectura. Abans de començar, i ja entrem en matèria, vos ho promet, vaig a fer un parell d'avisos. El primer no és un avís, sinó que és com un lament, que és bueno, que aquest tipus de taller jo trobo que és molt més interessant i és molt més enriquidor fer-lo en directe, perquè ensenyar-vos els llibres a través de la pantalla o veure el llibre a través de la pantalla no és el mateix que quan estem en directe, però bé, estem vivint una pandèmia, no ens ho imaginàvem, però la virtualitat ha substituït la presencialitat i al final pues, aprofitem la tecnologia i poder-ho fer. Jo us vaig ensenyar els llibres que tinc a casa o una selecció de llibres que tinc a casa. No vaig ni a compartir pantalla ni a mostrar-vos res més perquè, a més, al final havia de fer com una selecció molt reduïda perquè tenim el temps que tenim i estic mirant de reull el rellonge perquè tinc tendència a enrotllar-me, ¿vale? Si en algun moment això Ariadna que em diga de tallar. I més avisos que volia donar-vos. M'interessen molt poc, molt, molt poc, els llibres amb missatges. És a dir, m'interessen molt poc aquest tipus de llibres que es busquen per a treballar les emocions i no per a emocionar. O per a treballar que ha vingut una germaneta i no saben com gestionar-ho, o per a treballar que ens estem llevant el bolquer i hem d'anar al bany. Per a mi, llegir és un sinònim d'explorar el món. Per tant, tots aquests tipus de llibres que encaixarien més com un manual d'autoajuda o com llibres d'instruccions, jo no vaig a parlar d'aquests llibres. Ni tampoc de tot aquest tipus de llibres amb botons, en llums, en música, que em sap mal dir-ho, però no, això no són llibres. Això estaria més prop d'un parc d'atraccions, d'una fira, que d'un llibre, d'acord? Aleshores, aquests llibres els oblidem perquè avui no anem a veure'ls. Entrem ja en matèria, anem a parlar de llibres, anem a parlar de lectura, però és important que tingueu en compte que llegir no és simplement descodificar un codi alfabètic, no és simplement interpretar unes lletres, sinó que llegir és molt més que això. I si llegir és molt més que això, ara jo vos llanço una pregunta. Els bebès llegen? Vaig a respondre-la jo perquè tenim el temps justet i perquè la comunicació serà difícil. Però vos dic que a partir del quart mes de gestació, el bebè dins de la panxa de la mare comença a escoltar ja sons, comença a interpretar sons, comença a distingir sons. I
el primer so i el més important, ho sent pels pares, però el primer so i el so més important és la veu de la mare. Per tant, quan el bebè és de la panxa, ja té clara una cosa. Quina és la veu de la seva mare? I això, feu-me cas, ja és llegir. És el primer acte de lectura del bebè. Fixeu-vos, quan són bebès, què fem amb els bebès? Els bressolem, no? I què fem també? Els cantem, perquè és molt important cantar-los. I els cantem cançons de bressol. Veritat, he de fregir-ne perquè si no és un poc raro, però no em veieu. Aleshores, durant aquest moment de bressolar, de les cançons de bressol, els xiquets estan llegint. Estan llegint l'expressió de l'adult que el bressola, estan llegint els sons, el ritme de les paraules que li cantem. Fixeu-vos que l'important no va ser tant què li diem, sinó com li ho diem, d'acord? I aquests silencis, i la sonoritat de les paraules, tot això són actes de lectura que el xiquet o el bebè, perquè estem parlant de bebès, va interpretant. Els bebès es fan grans, malauradament, perquè de vegades no volen que creixin, però els bebès es fan grans. I arriba un moment que de les cançons de bressol passem a les cançons de falda. És a dir, a aquest moment en què podem seure el xiquet en les nostres cames i també interactuem amb ell i també cantem. En ma casa, per exemple, es canta molt i es recorda molt una que depèn de pobles, es cantaran unes coses o unes altres, però aquella cançó que diu serra, serra, no? I tu vas, a més, movent amb el cos. Molineta, que la mare no té lleteta. Bé, no vaig a fer-ho, però tot este tipus de ritmes, tot este tipus de cançons, esta sonoritat, esta importància de cantar-los, sabeu què passa? Que la repleguen els llibres. I anem a trobar-nos amb una tipologia de llibres per als més menudius que són coneguts en el mercat com llibres cantats. Per què? Per tot això. Perquè aneu a veure de quina manera anem a llegir-los i aneu a veure com influís tot això que vos estava contant de les cançons de bressol, de la importància de cantar, del ritme, de la sonoritat. Què pensareu? No veníem a parlar de llibres? Sí, parlem de lectura i de llibres. Per tant, dins d'aquests llibres cantats hi ha una col·lecció que jo crec que moltes tindreu a casa, que és la col·lecció de La cuna a la luna, de Calandraca. És una cançó de 10 llibres que estava esgotada, perquè és molt coneguda, però trobo que acaben de tornar-la a reeditar. Jo tinc el primer llibre, que, mira, este el tinc en castellà. Ja, tots els llibres que vos vaig a presentar estan en castellà i en valencià, estan en les dues llengües. Són uns llibres d'Antonio Rubio i Òscar Vilán i són un llibre per a cantar. Al final, el que ens està presentant són unes imatges molt, molt, molt simples, molt identificables per als més xicotets, i al final el que ens està mostrant són com síl·labes per a ser cantades. Fixeu-vos, si jo obric este llibre, al final, com hauria de llegir-lo o de quina manera hauria de llegir-lo? Perquè sembla un poc complicat, no? Però fixeu-vos, és molt fàcil. Seria així. Lluna, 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 sol. Lluna, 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 caragol. Lluna, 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 girasol. Lluna, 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 sol. Veu la importància que vos dia de la sonoritat, del ritme, dels silencis, d'agafar aquesta tradició de les cançons tradicionals. Esta lectura que vos he fet jo, no vos penseu que és una lectura que jo he imaginat en casa. Si entreu en YouTube, hi ha moltíssimes mares que han fet vídeos cantant aquest tipus de llibres i que vos donaran també idees de com podeu reproduir-lo vosaltres a casa. Aquest és un dels exemples més coneguts i que, com vos he dit, jo crec que moltes tindreu a casa, però aquesta tradició de la cançó popular la repleguen molts altres llibres d'aquests llibres cantats que vos estic presentant. Hi ha una cançó que és una cançó que jo conec de quan era xicoteta, que és la cançó de les 10 pometes, que no sé si la coneixeu, però és aquesta que diu 10 pometes del pomer, de una, no? Doncs la cançó de les pometes
que s'arreplega així, en aquest llibre que es diu Deu pometes. És un llibre de Mercè Galí, que és una il·lustradora catalana que fa moltes coses per als xiques més xicotes i que vos recomana qualsevol publicació d'ella perquè està molt bé, però jo vos volia ensenyar avui este perquè és molt divertit, perquè arreplega amb esta idea de la cançó i perquè té una estructura molt senzilla que sempre és la mateixa repetida. Tenim una pàgina amb el pomer i un personatge que està agafant una poma. I en la pàgina del costat és el personatge que agafava la poma, però vist amb més detall, menjant-se-la. Però fixeu-vos perquè en cada pàgina anem a trobar ací dalt un altre personatge que està espiant el que està passant ací. Però que quan passem la pàgina resulta que va fer el mateix que el personatge anterior, que és menjar-se una poma. Aleshores, com vos dic, és una recreació de la cançó que podem fer servir també en la nostra lectura i que alhora, visualment, és un joc per als més menudets que vagin percebent les pistes que ens va llançant. Deu pometes i la col·lecció del cuento de la cuna a la luna són llibres per als més xicotius, fins als 2 anys pràcticament, que estan fets de cartró, que tenen els cantons aixina rodons, són llibres per a que ells puguen manipular-los, que no es trenquen, molt diferents a este. Tralalí, vamos a dormir. Tot i que Tralalí no s'acaba d'acoplar a este format per als més menudius, és veritat que és un llibre meravellós, o sigui, obligatori, compreu-lo, per favor. I és un llibre meravellós perquè és un llibre per anar a dormir i per a cantar. Ja vos dic que no sé si al final dormireu o fareu una verbena en el llit, perquè Tralalí és la història o comença quan es fa de nit en el bosc i tots se'n van a dormir. Però a veureu com juga i com ens fa cantar. Jo vaig a cantar des de casa i no vos vaig a sentir, però vosaltres també podeu cantar, ¿vale? Com vos dic, el llibre es diu Tralalí, vamos a dormir, s'ha fet de nit. El bosc aparentment està fosc i tot el món està dormint, però no és del tot així, perquè diu, bueno, este està en castellà, soles, per exemple, diu, el pájaro abre el pico. Crico, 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 crico. El lobo tararea. Tarararam, taram, taram, tarararam, taram, taram. Crico, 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 crico. Tarararam, taram, taram, tarararam, taram, taram. El oso adormilado remueve su telado. Trin, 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 trin. Trin, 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 trin. Crico, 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 crico. Tarararam, taram, taram, tarararam, taram, taram. Cling, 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 cling. Zim, zom, zam, toca l'orangután. Crico, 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 crico. Tarararam, taram, taram, tarararam, taram, taram. Trin, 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 trin. Zim, zam, zum, zim, zam, zum. El elefante con su trompeta responde, peta, peta, peta. Bueno, i aixina no vaig a seguir perquè és llarg i no tenim temps, però fixeu-vos la verbena que podem fer en el llit cada nit. És genial, els encanta als xiquets i hem de cantar al final, hem de cantar i hem de llegir. Un altre que no acaba d'encaixar en el que vos explicava dels llibres de cartró, en els cantos rodons, pensant en els xiquets, és este, però em fa molta gràcia portar-lo i ensenyar-lo sempre, perquè no sé si ho veu bé, però es diu Jo tengo un moco. És més una gràcia per als adults, però jo crec que tots a l'escola, encantat, jo tengo un moco, lo saco poco a poco, lo redondeo y lo miro con deseo. Doncs és la cançó, Jo tengo un moco,
lo saco poco a poco, lo redondeo, lo miro con deseo, yo me lo como, como me sabe a poco, saco otro moco, y así fins a l'infinit. Es un tipo de estructura circular que mais acaba, que al final el que está fent son lectures infinites, que es el que volen els més menús, de una altra vegada, no? Doncs este tipus de estructura que això, que no s'acaba mai i que t'obliga sempre com a tornar a començar. Estos llibres que vos he ensenyat són llibres per a prelectors, que es diuen, són llibres, com vos he dit, per a ser cantats, per a ser cantats entre el 0, perquè anem a posar als bebès també, i els 2 anys, però a partir dels 2 anys poden començar a combinar-se amb altres tipus de llibres. Com per exemple, Qui s'ha menjat les maduixes. El que anem a veure ara són uns llibres que es diuen llibres joc. Passem dels llibres cantats als llibres joc. Els llibres jocs són llibres que també són llibres de cartró, que també són llibres per a jugar, per a manipular, per a tocar. I jo vos he portat alguns. No vos vaig a negar que al final el criteri també sempre és un poc subjectiu, no? Perquè és un poc el que a mi m'agrada, però jo trobo que vos agradaran. Este es diu Qui s'ha menjat les maduixes, és de Marta Comín, que també és una autora que fa coses molt xules per als més menuts. És una lectura molt sensorial, per a tocar, però sobretot per a estirar llengüetes, que és una cosa que ens fascina, descobrir que el llibre es fa més gran, no? Al final és anar preguntant animal per animal, qui s'ha menjat les maduixes, perquè granota Carlota, què has sigut tu? I aleshores la granota obri la boca i hem de jugar a descobrir si està la maduixa o no. A veure què vols dir. Hipopòtam Pol, has sigut tu? I l'hipopòtam Pol obri la boca, que és enorme, i hem de buscar a veure si té la maduixa. Hi ha un altre d'aquest tipus que m'agrada molt, que es diu Adormir gatets. Està Adormir gatets i hi ha un altre de la mateixa autora que en compte de gatets té balenes, el que passa és que ja no el tinc, però este sí que és un bon llibre per anar-se'n a dormir i per a relaxar-se. El que anem a fer és acompanyar els gatets a dormir a casa. Cada gatet és d'un color. Fixeu-vos que és una presentació super senzilla, super minimalista, però la gràcia és que està ple d'encunys, per tant, és un llibre molt sensorial, molt tàctil per a que juguen, per a que toquen, però alhora cada gatet és d'un color i va il·luminant-se la finestra on van a dormir. Jo vos el recomano molt. Jo este l'he regalat i funciona molt bé, és molt bonic. Un altre d'aquests llibres amb pestanyes o llibres joc per a tocar i per a investigar són aquesta col·lecció de Combel, que està el de Bona nit i bon dia, molt senzillès també, amb les pestanyes de Bona nit i una... Bueno, hauria d'estar desperta. Bona nit i una... No? I anem portant a dormir a tots els elements del cel. Este és molt bonic. Bueno, hem vist els llibres cantats, hem vist els llibres jo, veu? El que vos contava de la virtualitat i la presencialitat, clar, en una situació normal, jo vaig passant els llibres, aneu tocant-los vosaltres, no? Perquè estem parlant d'aquesta capacitat que tenen els infants o aquest desig de voler tocar-ho tot, de voler manipular-ho tot, però els adults també. I així és com tot un poc difícil, però bé. Espero estar transmetent-vos el plaer i el gust per aquests llibres. Com vos dic, a mesura que van fent-se grans, a partir dels 2, però sobretot els 3 anys, podem introduir ja un altre tipus de llibres que en el mercat són coneguts com imatgiaris. Els imatgiaris, com diu la paraula, al final són llibres d'imatges i són llibres que ordenen el món. Però
podríem fer també, ordenar-los un poc com per edat, perquè quan els xiquets són molts menuts només centren l'atenció en un objecte. Per tant, solen ser, estos imatgeris solen ser imatgeris molt senzills, amb un fons neutre i un objecte o dos en primer pla. No us ho he explicat abans, i ara me n'he recordat al pensar en els imatgeris, però espero que ho recupere. Si se'n recordeu en el llibre de Lluna, que jo anava assenyalant-vos el ditet, és important tindre en compte que en els ulls tenim un tipus de músculs que es diuen músculs sacàdics. Els músculs sacàdics són superimportants per a focalitzar i desfocalitzar. I la lectura alfabètica, quan comencen a llegir els xiquets, necessiten d'una lectura sacàdica molt ràpida. Aleshores, tots els llibres que vos he presentat fins ara, sobretot aquells que cantem i que assenyalem, són llibres que, a més d'exercitar estos músculs sacàdics, estan ensenyant inconscientment als més menuts els mecanismes de lectura. És a dir, a llegir d'esquerra a dreta, a llegir de dalt cap a baix i a passar la pàgina. No? De manera que quan arribem als imatgeris, que són aquests llibres d'imatges, com us dic, ja els xiquets han exercitat aquests músculs sacàdics i comencen a fixar l'atenció en determinats elements, comencen a focalitzar. Tenim imatgeris molt senzills per als més menudius, imatgeris que, com estava dient, amb fons neutres o amb fons blancs, amb pocs elements, com per exemple estos. Estos són uns llibres de Helen Oxenbury que publica l'editorial Joventut. Els meus estan fets pols, però perquè són els que jo tenia quan era menuda, que els conserve, però els tornen a reeditar, d'acord? Aleshores, fixeu-vos en el que vos estava explicant. Al final, el que ens està mostrant aquest tipus de llibres són coses que formen part de la quotidianitat dels més xicotets. Són llibres que mostren, com per exemple estos de Helen Oxenbury, coses que ells també fan. I a més, una cosa important, són llibres que els ajuden a col·leccionar paraules. Els xiquets són uns grans recol·lectors de paraules, uns grans col·leccionistes de paraules. I abans teníem nosaltres el dit, però ara ells tenen el seu ditet màgic amb el que van senyalant tots els objectes, tot el que van reconeixent i totes les paraules que van col·leccionant. D'acord? Aleshores, estos imatgeris o estos llibres d'imatges són perfectes. Jo tinc ací uns que no són del mateix estil que els de Helen Oxenbury, però és una novetat que em van enviar fa poc de l'editorial. Jo crec que és curiós, perquè té aquesta forma així com amb encunys, també molt manipulable, i és una espècie d'imatgeari també d'una col·lecció de paraules, en aquest cas relacionades amb el bosc, per a què anem identificant pues, un arbre, un pardalet, un os, està també el de la sabana, un cocodril, tenim ahí la paraula, la zebra, no sé, crec que encaixen dins d'aquesta categoria que vos estic explicant i són molt curiosos. A mesura que els anem mostrant imatgeris, ja vos dic, a partir dels 2-3 anys, dels imatgeris més senzills, d'estos que vos dic de poquets elements o amb un element en primer pla i un fons més o menys neutre, podem anar ensenyant-los imatgeris molt més complexos, amb una imatge amb molts, molts, molts més elements. Jo vos he portat este també, que mireu, està fet pols. És també un dels llibres de quan jo era menuda. Fixeu-vos la diferència amb l'anterior, el de Helen Oxenbury amb el xiquet en la platja. Ara tenim moltíssima més gent, moltíssims més detalls per a mirar. Estos són uns llibres de la Galera que ja no es fan, però bueno, ho he portat també per a ensenyar-vos-lo i per a reivindicar que, per favor, si teniu llibres de quan éreu menuts, recupereu-los.
i ensenyeu-los, perquè hi ha moltes coses que tenim a casa amagades i que no se'n recordem i que valen molt la pena. Però això era un poc per a fer així, per a despertar-nos un poc la nostàlgia de quan érem menuts, perquè nosaltres també hem sigut menuts i hem après a llegir, però us vull ensenyar aquest pack de llibres, és d'Anaya, és d'una autora que no sé pronunciar, però té un nom com Rotrau Susan Werner. Este es diu Los libros de las estaciones. Este crec que també està sols en castellà, però no passa res perquè no té paraules. I fixeu-vos que hi ha 4 llibres i cadascun es correspon amb una estació. El libro de l'invierno, el libro de la primavera, el libro de l'otoño i el libro del verano. Si Tralalí era obligatori tindre-ho a casa, a la biblioteca o a l'escola, el libro de los libros de las estaciones també. Si no voleu el pack, es venen per separat, però ja vos dic que és més barat comprar-los els 4 junts. Són meravellosos. Vaig ensenyar-vos en un. És este tipus d'imatgiari, fixeu-vos, molt més complex, en el que hem d'anar fixant-nos en tots els elements, però, com vos dic, és molt curiós, perquè a mesura que els xiquets van fent-se més grans, van del primer pla a l'últim. Aleshores, primer es fixen només en el que tenen davant, però aquest tipus de llibres permeten anar descobrint a poc fins a l'escena així menudigua que passa un cotxe que és de color groc i no sabem on anirà. A més, està el llibre del... Este és el llibre del verano, per exemple. Che, podria haver tret el de la tardor, que estem en tardor. Bé, a banda de l'estil, que és com... No sé, té una il·lustració molt amable, entra molt bé, per dir-ho així, és... No sé, molt detallista. Estan molt bé estos imatgiaris perquè fixeu-vos que en la contracoberta, en tots els llibres, el que fa és presentar-nos una sèrie de personatges que anem a veure repetits per totes les escenes. Aleshores, a banda de parar-nos a mirar i tranquil·lament ja descobrir tots els detalls, també podem jugar a trobar estos personatges o estos elements. De fet, este és que estava mirant. Este no. Crec que és en el de la primavera, que en totes les pàgines apareix un cartell que és, perquè s'ha perdut un pardalet. Aleshores, tu trobes el cartell de «Ah, mira, està ací el cartell de s'ha perdut el pardalet» i has de buscar també perquè el pardalet està per algun lloc de l'escena. Ja us dic, jo crec que és obligatori tindre'ls. I fixeu-vos que continuem encara en aquest tipus de format de cartró, per a que l'agafen, per a que el toquen, per a que el mosseguen i per a que facin del llibre el que vulguin i el que puguen. Este tipus de... Bueno, és que de vegades soc aixina com insistent, no? I esta xica ja ens ho ha dit que s'ho comprem, vale? Pues ens el comprarem. Bueno, és que trobo que és una lectura a banda de bonica i de llegir pel plaer de llegir i d'observar la il·lustració pel plaer d'observar-la i de fer una lectura conjunta el xiquet amb l'adult, hi ha un concepte que diuen els especialistes en literatura infantil o molts dels especialistes que parlen de el triangle, sobretot Yolanda Reyes, que és una dona que si a algú li interessa parla molt sobre la lectura amb els bebès, i es parla del triangle amorós. El triangle amorós és aquesta situació que es produeix entre l'adult, el xiquet i el llibre. I tot el que tipus de llibres com ara estos provoquen, no? Aquesta situació amorosa. Una cosa us he de dir, no espereu que els xiquets llisquen un llibre perquè sí. No espereu comprar-los un llibre i que els encante. Els llibres els hem de presentar. Els llibres els hem de llegir, els llibres els hem de cantar, els llibres els hem de tocar, els llibres els hem de jugar i hem de fer-ho els adults perquè sols així farem que després els xiquets arriben per ells mateixa als llibres. Bé, doncs
igual vos estic fent un lío després, m'ho dieu, perquè vos vull contar moltes coses, però bé, el que vos dia d'estos llibres és que, si recordeu tot això dels músculs sacàdics, són llibres que també exerciten això, són llibres que desenvolupen l'agudesa visual, que és important, i la lectura visual, perquè, igual que vos he dit que llegir no és només descodificar un codi alfabètic, hi ha molts tipus de lectura, i una de les lectures és la lectura visual, que a l'escola, quan comencen a llegir, potser s'oblida, i també és important aprendre a llegir la imatge, aprendre a interpretar-la, a observar-la i parar-se. Tots els llibres que vos he presentat fins ara, com vos dic, són publicacions molt pensades per als més xicotets. Estem parlant d'això, dels bebès, però sobretot de 1 a 3 anys, quasi. A partir dels 3 anys, poquet a poquet, 3, quasi 4, podem començar a introduir-los un altre tipus de llibres. Podem començar a introduir-los ja les primeres lectures o les primeres històries, perquè fixeu-vos que fins ara no hem vist cap història, no? Són tot això, imatgiaris, cançons... doncs, com vos dic, hi ha un tipus de llibres que serien com els primers llibres que es poden proposar, que es coneixen amb el nom d'àlbums, perquè tenen unes característiques molt específiques, i és que anem a veure que són un tipus de llibres que tenen un text molt curt, normalment, un text molt sintètic, molt poques paraules, fins i tot de vegades alguns són muts, i una il·lustració. Què és el més important d'aquest tipus d'àlbums? O què és el que més característic o el que ens hem de fixar? Doncs que hi ha dos tipus de lectures. D'una banda tenim la lectura que ens està oferint el text, i d'una altra banda la lectura que ens està oferint la imatge, que moltes vegades serà molt diferent del que ens està explicant el text. ¿Vale? Un poc a mig camí entre els imatgiaris, aquests llibres d'imatges, i els àlbums, està este, que no sé si vos el vaig a poder ensenyar. La casa en el bosc o la meva casa en el bosc. Este llibre, ja he dit meravellós, no? Doncs este també ho és. Això és un acordió de 4 metres. Fixeu-vos, a més, fixeu-vos, si en recordeu en el llibre de les estacions, doncs així també tenim el joc ixe per buscar diferents coses. Això seria com una solapa, unes carpetes en les que ve guardat. I ara tenim d'una banda, no vos el vaig... Veus? La virtualitat, no vos el puc ensenyar sencer, però perquè vos feu una idea. Com vos dic, és un acordió de 4 metres. En aquest cas sí que apareix un text, que no sé si el veu per ahí baix, però bé, això seria la història d'una xiqueta que puja a l'autobús i fa tot el recorregut fins a arribar a la casa. Aleshores, d'una banda tenim el bosc i d'una altra banda tenim la casa. Bueno, això és l'autobús. Ai, volia ensenyar-vos la casa, che. La veu, no? Este és un acordió que podem llegir de qualsevol manera, que podem disposar-lo o deixar-lo en terra i que els infants es situen a l'interior i que comencen per ells mateixa a descobrir, a mirar, tot això que parlaven dels imaginaris de els primers planos, poquet a poquet, el segon... En aquest cas, com us dic, té una història, però la història al final és totalment secundària, perquè el que hem de fer és mirar i recrear-nos en tot el que ens està contant. Com us dic, este estaria un poc a mig camí entre els àlbums i els imatgiaris, però hi ha àlbums fantàstics com Bona nit, goril·la. Jo el tinc en castellà. Bona nit, goril·la és el típic àlbum pensat per a això, per als lectors o per als xiquets de 3-4 anys. És el típic àlbum amb molt, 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 molt poquet de text. Estic mirant l'hora, no sé si anem bé, sí. Amb molt, molt poquet de text. De fet, l'únic text és Bona nit, goril·la, però és el que vos explicava. És un àlbum en el que, en aquest triangle amorós, en aquesta lectura del xiquet amb l'adult, l'adult està explicant la història, que en aquest cas la història és Bona nit, goril·la, Bona nit, elefant, però el xiquet està fixant-se en la imatge que està explicant-li una cosa totalment diferent.
perquè el guardià del zoo el que està fent és dir-los bona nit a tots els animals i tancar-los les gàbies, però fixeu-vos que el goril·la té una alternativa millor. És un tipus d'estructura de seqüències molt repetitives, és un tipus d'estructura que solen presentar molts àlbums, és un tipus d'història on l'humor és molt important i sobretot l'humor que el detectes a través de la imatge i que és el xiquet el que el detecta perquè no li acaba de quadrar el que està sentint en el que està veient i funciona molt bé també. Jo li l'he regalat al meu nebot i li agrada molt. Molt paregut a Bona nit, goril·la, és este. Jo tinc la versió anglesa perquè la vaig comprar fa molts anys quan vaig anar a Londres o quan es podia viatjar, se'n recordeu, que abans viatjàvem. Doncs jo tinc la versió anglesa, però este crec que està en castellà, que el publica Calandraca i es diu El Paseo de Rosalía. El Paseo de Rosalía és un poc Bona nit, goril·la. Val? És, a més, és un clàssic de 1968 que continua... editant-se, és un clàssic que destaca per la proposta visual perquè aleshores era com molt atrevida, fixeu-vos quins colors més lluminosos, amb unes línies com supersenzilles i de nou ens mostra esta doble lectura. D'una banda tenim el text i d'altra tenim el que està passant en la imatge. De fet, el text comença en Rosalía va anar a fer un passeig. I Rosalía, que és la gallina, se'n va a fer un passeig, però nosaltres, o el lector, o el xiquet, se n'adona que se'n va a fer un passeig, però què tenim així? Una raboseta? I la raboseta? Què vol la raboseta de la gallina? Aleshores, és tot un recorregut acompanyant aquesta gallina, però ens fa patir molt. Ens fa patir molt perquè la rabosa li va al darrere i ella no se n'adona. És el mateix, aquesta doble lectura que provoca una anticipació i voler saber què passa i, a més, fa que el xiquet estiga molt atent perquè està rebent molts estímuls, està rebent aquesta història que tu li estàs contant en veu alta, però al mateix temps està veient coses que li fan pensar que algo està passant. Com us dic, és una història que ens fa patir, però de la mateixa manera que ens fa patir Petita a la jungla. Al final, aquests tres àlbums que vos estic ensenyant són àlbums pensats això, per a els xiquets que comencen ja a interpretar les històries, que comencen ja a entendre les històries, però que al final segueixen tots la mateixa estructura, que és aquesta estructura repetitiva, aquest ritme en la narració, aquest joc d'anticipació, molt d'humor, són àlbums molt divertits i que sorprenen i divertixen també als més menuts i al final també amb protagonisme animal, no? Que és una cosa que també funciona molt i es repeteix molt. Doncs això, Petita a la jungla és un poc el mateix. Si abans teníem a la gallina i a la rabosa, ara tenim a Petita, que és una moneta, que decidís que ella no vol ser xicoteta, que ella vol ser gran i està preparada per a viure en la jungla i fer el que ella vulga. Aleshores, decidís un dia anar-se'n a passejar ella soles, perquè resulta que la resta de monetes no li fan massa cas. És que Petita és molt petita. I quan se'n va ella a passejar tan tranquil·lament per la jungla, ai, no tenim una rabosa, però tenim un tigre. I aleshores és el mateix. Tenim a Petita, que va fent tot el seu recorregut per la jungla, però nosaltres estem veient que hi ha un perill, hi ha una amenaça que va darrere d'ella i ella no se n'adona. De fet, fixeu-vos. Va arribar a un arbre i va pujar fins a arribar al capdamunt de tot. El món s'estenia sota els seus peus, tan petit i tan bonic, però mireu la imatge el que ens està mostrant. El tigre està a punt de caçar-la. I no us el vaig contar perquè no us vull fer spoiler. Petita la jungla és un àlbum de Marta Altés. Marta Altés fa coses molt xules, té molts més àlbums i funcionen molt bé amb els xiquets. Connecten molt bé, no sols per el text,
sinó també per la il·lustració. Pues la recomano molt. I mira, al final vaig fer de temps. No sé si és que ha anat super ràpida, però havia guardat el quasi més divertit per al final. La tarpeta que volia saber qui li havia fet allò en el cap. Este és un altre clàssic que continua reeditant-se perquè continua venent-se. És un àlbum divertidíssim. És un àlbum que funciona molt bé. És un àlbum que està molt ben construïda la història i molt ben construïda la il·lustració. És un àlbum que jo tinc el format d'àlbum normal, però que existeix la versió en pestanyes també per a manipular. I és una història divertidíssima, com us dic, i super escatològica. I al final, este tema ens fa molta gràcia als xiquets, però als adults també. Com us dic, és una història super escatològica perquè és la història d'esta talpeta que un dia de sobte vaig a llegir-vos al principi. Quan un dia una talpeta va treure el cap d'entre una muntanya de terra per tal de veure si ja sortia el sol, i va passar allò. Plof! Era rodó i marró. S'assemblava una mica un xorís i el pitjor de tot, li va caure justament damunt del cap. Però quin fàstic! Va cridar la talpeta. Qui m'ha fet això al cap? Però era tan curta de vista que ja no va poder veure a ningú. Has estat tu qui m'ha fet això en el cap? Va preguntar al colom que en aquell moment passava volant per allà. Jo per què? Jo ho faig així, li va contestar. I pam! Un esguitx blanc i humit va caure a terra justament a la vora de la talpeta i li va atacar la pota dreta. Aleshores, com us dic, el que anem a fer és un recorregut per tot un seguit d'animals amb la talpeta, amb el cagalló en el cap, preguntant-se qui li ha fet això. Has estat tu qui m'ha fet això en el cap? Li va preguntar al cavall que pasturava pel prat. Jo? Jo no. Per què? Jo ho faig així, li va contestar. I plof, plof. 5 boles enormes van caure pesades gairebé damunt de la talpeta. Va quedar profundament impressionada. Com us dic, van passant... Este sí que us vaig a fer spoiler perquè és molt divertit al final. Va passant per tots els animals fins que la pobra, desesperada, no aconseguís saber qui li ha fet allò en el cap. Aleshores, finalment, troba a dos mosques que són expertes en això que porta en el cap i els diu... Heu estat vosaltres qui m'heu fet això al... Va estar a punt de preguntar de nou. Però quan s'hi va acostar, va veure que eren dues mosques grosses i negres. Estaven menjant. Ai, per fi algú que em pot ajudar, va pensar la talpeta. Qui m'ha fet això en el cap? Va preguntar tot seguit. No et mogues, brunziren les dues mosques. I en acabar, després d'una estoneta, va dir... Està molt clar... Ha sigut un gos. I què va fer la talpeta? Finalment, la talpeta va saber que li havia fet allò en el cap. Sant Pere, el gos del carnisser. Veloç com un llamp, la talpeta es va enfilar a la caseta de Sant Pere i... Plin! Una cagaeta negra va aterrar just damunt del cap del gos. I feliç i contenta, la talpeta va tornar a desaparèixer sota terra. Bé, jo no vaig a desaparèixer sota terra perquè no puc, però sí que he d'acabar. Perquè a veure que mire l'hora... Bueno, hem acabat 5 minuts abans al final, Ariadna. Crec que ho he fet superràpid perquè volia que no anara temps a explicar tots els llibres i a fer-vos tot aquest recorregut per els llibres cantats, els llibres joc, els imatgiaris i els àlbums o les primeres històries. No sé si he sigut tan ràpida que no ha quedat clar alguna cosa, però bueno, podem contestar a les preguntes. Jo, això, espero haver-vos convençut un poc
d'això, de la importància de la lectura, de la importància de llegir, de la importància de no buscar tant els llibres que ens agraden a nosaltres, els adults, sinó els llibres que necessiten i que reclamen els més xicotets. I bé, no sé, espero que us hagi agradat la selecció, sobretot. Sí, mira, Clara, m'escoltes? Sí, espera'm, vale. Tot. Abans d'acomiadar-nos, això, fem una revisada de les preguntes que han estat dient. Insistís que sí que hi ha diverses famílies que ho pregunten, que com ha dit el meu company Miguel, aquest vídeo estarà penjat al canal de YouTube de Ninos durant una setmana, o sigui que si no heu tingut que anar una miqueta abans a recollir els vostres fills o etcètera, pel motiu que siga, sabeu que tindreu una setmana, vos enviarem l'enllaç a les famílies que heu estat inscrites i per el correu electrònic, per l'aplicació de Ninos, doncs, els canals de comunicació habituals, així que estareu, tindreu una setmana per a veure aquesta gravació. També han estat preguntant sobre edats a les que anaven recomanats els llibres, però sí que crec que has anat responent-ho durant l'exposició, no? El per què del format de cartoné, no? A les puntes arredonides, com estaves dient-nos, o d'altres que potser nosaltres estaven en aquest format, però que també són adequats per a altres edats. I insistint en la idea també de que hi ha molts llibres pues, que no tenen edat, no? Tu això com a especialista ja ens ho diràs. I que es poden explicar de maneres diferents depenent de l'emissor, no? Del receptor del missatge. No? Què més? Ens agraeixen el tema de que enviem informació després dels títols. Digues. Si voleu, després, quan envia la informació dels títols, el que puc fer és, per si ara en la aixina parlat o en l'exposició oral es queda un poc confús, puc enviar els títols indicant les edats per a les que podríem recomanar-ho, però donar-li, o sea, reforçar la idea que ha dit Ariadna, que és veritat que hi ha certs llibres que sí que estan molt pensats per a una determinada edat, però que a partir de 3, 4, 5 anys podem llegir-los qualsevol cosa, perquè el que compta és com els ho presentem i com els ho llegim, més que quin tipus de llibre. Fan una pregunta molt concreta, Lorena La Torre, sobre què penses dels llibres d'Herbert Tulé. Ara mateix jo no el tinc localitzat, però no sé si tu segur que saps de qui t'ha parlat. Mira, hem fet... I si recomanaries per a aquesta edat que estem parlant, que bueno, saps que som 0-3, 0-5... Totalment. Jo és que no en tinc així, per això no els he ensenyat, però acabo de fer un curs en el Cefire i els hem comentat moltíssim. Herbert Tulé és fantàstic, a més té una pàgina web amb moltíssimes propostes, sobretot per als que sou mestres, que podeu traure moltes idees. Fa un tipus de llibre que al final el que està fent és reproduir el que podríem fer en una tauleta digital, però en paper, cosa que em sembla meravellosa, i entraria dins d'aquesta categoria de llibre-joc, no? El que vos explicava. Són també llibres per a tocar, estic pensant, ara no recordo el títol, però el de cercles de colors que has d'anar en el dit, i totalment recomanables a partir de 2 anys. Jo crec que sí. A més que té molta producció, vull dir que té molts títols on triar. Hi ha una pregunta molt concreta, imagina que perquè estan ara es veuen immersos en aquest procés, però una família pregunta, per què no recomanes llibres amb missatge tipus està a punt de tindre un germanet o de tindre un germanet? El que ens has explicat al principi de la xerrada, si t'ho digueres, extendre't una miqueta més. A veure, no es recomana perquè per el que he explicat, perquè tots els llibres tenen un missatge. Totes les històries tenen un missatge i depèn de la teua experiència lectora i la teua experiència vital i la teua maduresa, li vas a traure un missatge o vas a traure una conclusió o una altra. De la mateixa manera que una novel·la per adults està escrita
per a promoure el plaer de llegir o l'experiència de llegir o la emoció de llegir una història i després tu, depenent de les teues circumstàncies, també li vas a extraure un missatge, per a mi la literatura per a infants és el mateix. Aleshores, aquest tipus d'històries que estan tan focalitzades i tan pensades en treballar, perquè la paraula seria en treballar un determinat aspecte més que en oferir una història perquè sí, no acabe de compartir esta idea. Per això, perquè trobe que si el que volem és catalogar-ho i si el que volem és posar-li etiquetes, això no és literatura. Estem oferint pues, un llibre d'instruccions o un llibre d'autoajuda, però no és literatura. També lo millor per el tema de la caducitat, no? Que pot tindre aquest llibre, no? Que a lo millor te sembla interessant en un determinat moment i pot semblar que sí que necessita ajuda, no? Pues ara que s'acosta l'arribada del germà, pues vaig a comprar-li aquest conte que està destinat a això, però que estàs dient, una vegada aquest aconteciment passi, no? Vas a dir un llibre caduc, no? I a lo millor algun altre que explique qualsevol història entre germans te pot servir per a convidar, no? per a parlar d'aquest tema, que a lo millor li angoixa el germà gran. De fet, estic pensant, per exemple, en un àlbum de Bromera, que és, no sé si el tinc ahí, que es diu Germans, crec, que és de Rocío Bonilla. És un àlbum prou divertit perquè fa com el pots llegir per davant i per darrere, i al final s'unixen les dues històries en el centre. És la història de dos germans que bueno, al final és com una enumeració de què pesat és el meu germà i per què em molesta el meu germà, no? I acaben les dues històries, perquè és un germà i una germana parlant malament dels dos germans, i acaben les dues històries amb la descoberta de que ha arribat un tercer germà i que està en el bressolet. Aleshores, com de, no tenies prou en un germà, doncs pues ara en tens un altre. Vull dir, ja, això és una història. Al final, la història que ens està contant és de, bueno, les relacions entre germans i com, al final, hi ha certes coses del meu germà que em molesten, però està ben construïda la història. El que ens vol oferir és una història. I tu després, ja, depenent de les teues, de la teva situació personal, ja pot donar-te peu a parlar de certes coses o a explicar certes coses, però no és una història feta expressament per a treballar el tema de que ha arribat un germà nen. És que no sé si acaba de explicar-me. Sí, jo crec que sí, crec que sí. Molt bé. També veig que estan aprofitant moltes famílies per a escriure la carta als Reis d'estos Nadals. O sigui que així també... Bueno, a veure si puc, vos ampliaré alguns... Quan passe el correu, quan es passa la llista, vos amplia títols. Molt bé, ens el fas arribar i com vos he dit abans, vos el farem arribar també de les famílies. Bé, jo crec que ara estem superpuntuals, fa una hora que hem començat. Donar-vos les gràcies, primer de tot a Clara, perquè no és la primera vegada que l'escolte, l'he escoltat en moltes altres xerrades i tallers, i sempre, és que sempre, me descobreix llibres nous, i no un, sinó, vull dir, la gran majoria dels que parlen els conec. Així és que us convido que passeu per el seu blog, Llibreria Il·lustrada, on fa unes ressenyes molt, doncs això, com he dit abans, des d'un toc més íntim, però unes ressenyes d'àlbums il·lustrats i de llibres preciosos. I donar-vos les gràcies, hem estat al voltant de 120 espectadors, crec que ha sigut el pico, o sigui que molt bé. Li anem a treure un puntet, un avantatge, no?, al tema de les noves tecnologies i d'aquest món digital, no?, que hem pogut arribar a 120 famílies d'arreu de les ninos del territori valencià, no?, des de Castalla, Mutxamel, fins a Horta Nord, no?, Meliana, Vinares, a part de la Safon. Ah, doncs, si n'hi ha de Castalla, si hi ha gent de Castellà, en castellà han de cantar ixa de Serra, Serra, Molineta. Segur que això, sí. Això, veus, en directe podríem haver-ho comentat, que sempre pues mira, hi ha gent de Castellà, de Mutxamel, de la Safor, d'Oliva, de la Font. Molt bé. I sobretot de Horta Sud, no m'oblidi de Horta Sud, que està allà el grosso. Així és que moltes gràcies a les persones que esteu així. I crec que ja està, que ho deixem així. Les preguntes, disculpeu si vos si s'han deixat alguna sense respondre, però com segur que teniu un canal d'informació amb les coordinadores de les vostres ninos, ens podeu passar la pregunta. I res més. Moltes gràcies, Clara. És un gust, com sempre, escoltar-te. I ara, pues res, 4:35, hem començat a les 3:35. Jo crec que ara és moment ja de tancar i d'obrir la porta de les escoles, que ja comencen a vindre les famílies a recollir a les criatures. Així és que una besada a tots i de nou moltes, moltes, moltes gràcies. Gràcies.
Moltes gràcies a vosaltres. Adeu. Adeu. Tanque el compartiment.